Bon dia! Durant les últimes sessions els hem parlat de 3 de les 4 temàtiques d'inversió del Fons Caixa d'Enginyers Environment ISR, que són l'eficiència energètica, la gestió dels residus i el tractament de les aigües i les energies renovables. Avui tanquem aquest projecte parlant-los de l'última de les temàtiques d'inversió del fons, que és la innovació tecnològica. La innovació tecnològica té com a objectiu introduir eines que siguin útils per optimitzar tot tipus de processos, tasques o bé productes. En aquest sentit, solem desglossar la temàtica en 2 blocs. En el primer d'ells tenim empreses dedicades a optimitzar processos, com per exemple podria ser l'ús d'un software més avançat que permeti l'optimització logística, i en el segon dels blocs tenim empreses que estiguin posant tot el seu esforç en la contínua innovació tecnològica dels seus productes amb l'objectiu que proporcionin un millor rendiment. La rellevància de la innovació tecnològica en la societat va més enllà del que s'observa en els propis projectes, donat que normalment tenen i generen externalitats positives en múltiples serveis externs al propi projecte. En aquest sentit, és de vital importància que les empreses en les que invertim estiguin posant i destinant gran part dels seus recursos a la innovació, a la recerca i al desenvolupament. Des d'un punt de vista de la inversió, el que nosaltres exigim en aquesta temàtica és que les empreses generin externalitats positives sobre alguna de les 3 temàtiques del fons, ja sigui l'eficiència energètica, la gestió dels residus i el tractament de les aigües o les energies renovables. Un exemple d'inversió dins de la temàtica d'innovació tecnològica i que a la vegada genera externalitats positives sobre l'eficiència energètica és l'empresa inglesa Victrex. Es tracta de la creadora i líder mundial en productes, en solucions de polímers PIC d'alt rendiment. Estem parlant d'un polímer ultralleuger que té unes característiques molt interessants i que s'utilitza en múltiples indústries. Algunes de les característiques són que és ultralleuger, que redueix el pes dels components més o menys en un 70%, i d'altra banda que allarga la vida dels components en un 200%. Un exemple d'ús de polímers Victrex seria en la indústria aeroespacial, en la qual més de 15.000 avions en tot el món contenen components Victrex, els quals són un 70% més lleugers i permeten reduir sensiblement el consum en combustible. Moltes gràcies per la seva atenció i fins la pròxima setmana.